Em sento com una nena petita que ha aprovat l'examen amb sobresalient, de debò. Estic molt emocionada perquè quan la Marta em va dir que m'havien donat un certificat o un reconeixement a la continuïtat, per mi continuïtat és resistència. I resistència a tots els nos que han passat durant aquests 12 anys. Un dels nos que, malgrat tot, continua sent és el de les institucions públiques i dels polítics i polítiques, ja que, malgrat que les dones a Espanya som el 52% de la població, la visió de la salut continua sent majorment masculina.